Vaig triar la Fundació Altaia perquè vaig pensar que em seria més beneficiós que no pas anar a un gran hospital d'aquests que potser hi ha un gran volum de residents, tant de MIRs com de llevadores, i més que res pel tracte que potser volia rebre jo, i la veritat és que m'ha sortit bé. Quan tu fas la rotació del CAP i també estàs aquí a l'hospital, moltes vegades et trobes amb dones que els has controlat la gestació a l'ambulatori i després te les trobes aquí i encara estableixes un lligam molt més fort durant tot el procés de part, o a l'inversa, fas el part aquí i després pots continuar amb el puerperi a l'ambulatori. Altaia m'ha donat moltes facilitats per poder fer una rotació externa a Escòcia i que crec que em serà molt beneficiosa per la meva formació com a llevadora. Venir a fer la residència de llevadora aquí a Altaia considero que és gratificant tant personalment com professionalment.